Tot el que és bo arriba un moment que s'acaba i nosaltres avui, malauradament, acabam amb el darrer programa de 12 mesos, 12 Mossos. Ha estat un any replet de receptes on han passat per aquí, per la cooperativa Sant Crispín, alguns dels millors cuiners de Menorca que ens han demostrat que aquesta illa és un gran rebost, que es pot fer molt bona cuina amb el producte local i amb el producte de temporada. Avui, per fer la darrera recepta, ens acompanyarà en Felip Llofriu, de restaurant Mont de Ciutadella. I ho farà probablement amb una de les receptes més curioses que hem tingut durant aquests 12 episodis. Avui mos cuinarà un típic mar i muntanya, però una miqueta especial, amb un element molt curiós. Farem un estofat de gambes, peus de porc, bolets i crestes de gall. Aquest mes de novembre us presentam un plat per als dies de fred. Estofat de peus de porc, crestes de gall, bolets i gambes. Ingredients: peus de porc estofats, crestes de gall confitades, gambes, bolets de temporada, ceba, tomàtic, oli, sal. Tots els ingredients són de Menorca i de temporada. Molt bé, Felip. Hola. Què tal? Benvingut. Merci, moltes gràcies. Com deia, aquesta darrera recepta avui, de 12 mesos, 12 Mossos, probablement una de les més peculiars, estava dient, de les que hem fet. Explica'm exactament quins ingredients durà el plat que prepararem avui. Bueno, els ingredients són tots uns ingredients molt bàsics, el que passa és que hi ha un que sí que despunta. És una ceba, per fer un sofrit de ceba, tomàtica, un variat de bolets, encara que encara el temps no ens permeti tenir bolets, però bueno, hem fet una miqueta de recerca de bolets, gambes, peus de porc i aquest és l'ingredient peculiar que són unes crestes de gall confitades. Un confitat que es fa a base de seu, no? Sí, una miqueta de seu de porc, una miqueta d'oli i també li posam uns grans de pebre i una miqueta de llorer per aromatitzar més que res, per aromatitzar aquestes crestes. Molt bé, doncs, començam amb l'elaboració del plat. Sí, el primer que hem de fer és un brou una miqueta ràpid de gamba, que el feim amb els caps de les gambes. Molt bé, els caps i prou, eh? Els caps i prou, sí, és una miqueta un suc per aromatitzar aquest estofadet, aquest mar i muntanya de... Exacte, perquè això al final no deixa de ser també... Això és un mar i muntanya, exacte. Un mar i muntanya de tota la vida, no? Bueno, de tota la vida no, perquè... De tota la vida, potser, sí, a Catalunya... Però... Que una miqueta... Sí, seria molt bàsic si fos peus de porc en gambes, o un pollastre en gambes. Al final no deixa de ser un plat així que tradicional. És un pollastre en gambes, però aquest pollastre més que fa el pit o la cuixa que la guisam, fan les crestes. I es peu el que us és una miqueta de malositat. Elements tots, també les gambes inclús, no? D'una textura una miqueta més gelatinosa, no? Jugar un poc amb aquestes textures. A veure, el que fa la gamba és el que li falta en aquests... Perquè la cresta i el peu són productes que són poc gustosos, però té una textura molt agradable, molt fàcil, molt melosa a l'hora de menjar. I la gamba sí que té un punt que és potent. Més exacte, sí. Si t'assembla començar amb el sofrit, sí, doncs anem afegint la ceba aquesta que posarem a confitar. Sense oli, veig. No, ara hi poses oli, sí, ara li tinc escàs sucarent i el que fem és posar-li oli. Un bon xorro d'oli. Molt bé. I això agafa temperatura i ara el baixam. Fem un sofrit de ceba i el confitam. El confitar ja sabeu que és coure a baixa temperatura, un foc suau. No hi posant sucre, no confondre confitar amb posar sucre. El tema confitar es pot emprar per la cuina salada o per la cuina dolça, que aquí sí que duria sucre si volguessin confitar unes figues, per exemple, o uns grells de poma o... Quanta estona... Això estarà un parell d'hores, ben bé, aquest sofrit. Pots deixar un parell d'horetes en el foc en el mínim, eh? Sí, un parell d'hores, no tant, potser amb una horeta ho tindrem, però quan més sofrit i més concentrem els gustos de la ceba, més bo és el sofregit de ceba. Molt bé, deixem això 2 hores i bé, i retirarem també... I aquest el deixarem coure una miqueta més, després el colarem aquí, pitjarem i traurem l'essència dels caps de les gambes i tindrem l'essència de la gamba concentrada en un suc. I doncs ja ho sabeu, 2 horetes per confitar aquesta ceba. Han passat aquestes 2 hores, he vist que la ceba aquesta que ha quedat gairebé amb un no res, no? Aquest procés
de caramelització de la ceba i ara suposo que ja és el moment d'afegir el tomàtic, no? Sí, ara hi afegirem la tomàtica rada. Exacte. Que no sé si això després ara ja ha de sofregir massa estona més o no. Sí, ara tindria que estar un parell de minuts perquè la tomàtica s'integrés S'integri la ceba, no? al sofrit i queda un sofrit. Perfecte. Tenim també, recordeu-vos, els caps de gamba, que els havíem també just sofregits, Sí, un suc. amb el suc, i ara el que hem de fer és pitjar-los per treure l'essència del cap, això tan bo que diu que Us agrada que no us xuclar, agrada sí, tant, sí. que el bo de la gamba és el cap. I això ho pitjam, Per treure aquest suc, aquest cal com a caldo, no? sí, Del cap de la gamba, molt bé. veus? Això és, Molt bé. això és concentrat que després que això ens ajudarà a lligar tots els elements d'aquest estofadet. Això ara de moment ho deixam Ho deixem aquí. a reposar. Sí. Seguim. Això, vols que vagi afegint un pot de Ai, bolets? sí, vols anar afegint els bolets, perfecte. Vinga. I els peus els atam, no fa falta que els atam molt petits, perquè el peu tot és una gelatina, tot és gelatina pura i que anirà desfent amb els... Així està bé o una miqueta més? Posa-li. Sí? Sí. Bolets. Després tornen petits també, eh? Sí, ja ho sabeu, això, 90% d'aigua se'n va de veres. Sí. Els peus, el que si feim és treure-li sos. Si volguéssiu fer-ho amb os, perfecte. Si ho féssim amb os i ho féssim d'una manera molt tradicional, ho podríem fer tot sense en cru, el peu aquí, i que es guisés aquí. I ara t'agrem les crestes. Veus, la forma és una cresta total, eh? No, és mal de fer enganar la gent, eh? Si el que voleu fer és que no es noti, l'explicau molt. Jo, la veritat, és que crec que la gràcia és que també hi hagi, es vegi que hi ha una miqueta... Bueno, que es conegui, no? Que hi és. Girem una miqueta, afegim... Ho acabem d'afegir, sí, molt bé. No ho han salat gens, ara quan afegim aquestes peces que ja tenen una miqueta més que li donen més gust, si hi ha un aliment més de proteïna, aquí sí que ja afegirem una miqueta de sal. Sense passar no, sempre estem atents a rectificar-ho. Vale. Pues fins ara no li hem posat sal, ara li posarem una miqueta de sal i que no ens passarà, perquè sempre estem atents a rectificar-ho de sal, després quan ho tinguem tot, però ara sí que l'hem d'ajudar una miqueta que vagin agafant gust salant aquests elements que els hi hem posat. Donant 2 voltes i moam amb el concentrat aquest de gamba. Exacte. Que això sí que li donarà també un gust ja bastant més potent, eh? I ara hem de deixar que cogui, que termini, que acabi de reduir aquest brou, que lligui tots els elements i que cogui 10 minutets, 15 minutets. Molt bé. Mentre feim això, podem anar preparant el plat i marcant les gambes. Passat aquests 10 minuts tenim ja el brou aquest ben cuit, el darrer pas ja és marcar les gambes. Marcar les gambes, això ho deixem que acabi de fer xup-xup i això anar marcant les gambes. Les farem molt poc fetes. Just marcar, eh? Just marcadetes. Sí, perquè al final les gambes són molt bones de fer que es facin... I un pot d'oli. Molt bé. I passarem a emplatar l'estofadet. Molt bé. Tenim el plat i res, acabem de col·locar les gambes com un element decoratiu. No, són un element important perquè sí que si no li haguessin posat un brou de gamba per lligar-ho, potser sí que seria un element decoratiu perquè no lligaria, però l'estofadet aquest ja té gust a gamba. Exacte. Molt bé. Bueno, això és l'estofat aquest de peus a porc, crestes de gall i gambes. Molt bé, Felip, moltíssimes gràcies per aquest plat. Acabam aquí aquests 12 mesos, 12 mossos, avui ha estat aquesta darrera recepta, ha passat un any, i res, moltíssimes gràcies a tota la gent que ens ha anat veient, aquests vídeos a través de les xarxes socials, a través d'internet, ha estat un plaer per nosaltres compartir aquests moments de cuina amb tots vostès, i una altra vegada tornar a dir el mateix, que es pot fer una bona cuina, que Menorca és un gran rebost, que tenim uns grans productes, que es pot fer molt bona cuina amb productes de temporada també. I productes diferents, poc coneguts. Exacte. Com les crestes de gall, no? Una miqueta més humils, però... Això, que ha estat un plaer estar amb tots vostès i fins aviat. Moltes gràcies.